El cor Francesc Valls, dirigit per el vilafranquí Pere Lluís Biosca i acompanyat per l'organista també vilafranquí Jonathan Carbó, va protagonitzar aquest dimecres a la tarda el concert de Nadal de l'Aula d'Extensió Universitària per la gent gran de Vilafranca. El concert tenia lloc al Fòrum Verger Balaguer, on es desenvolupa habitualment l'activitat de l'aula. El cor de cambra Francesc Valls combina la interpretació de la polifonia religiosa de tots els temps amb obres inèdites conservades als arxius capitulars que són introduïdes a la litúrgia. La formació, constituïda per un grup d'entre 8 i 12 cantants professionals, participa setmanalment a les misses internacionals de la Sagrada Família amb un repertori de música sacra per cor i orgue, del barroc a l'actualitat. El concert d'aquest dimecres a Vilafranca, el repertori constava de dues parts, una primera de polifonia dels segles XVI i XVII i una segona amb nadales tradicionals. El concert té dues parts. La primera és part del repertori que cantem habitualment a la catedral, sempre que cantem en els serveis litúrgics, i gairebé sempre tot el que cantem és polifonia, i això és la música entre els segles XVI i XVII especialment. Llavors hi ha una part d'aquesta música, és Tomàs Lluís de Victòria, que és segurament el compositor més famós espanyol d'aquesta època, i els catalans més importants també, que són Joan Pau Pujol i Joan Cerarols. I la segona part sí que és estrictament de nadales, i llavors hi ha nadales populars, fem el Noi de la Mare, fem el Fum Fum Fum, etc etc. I llavors aquest repertori és un repertori que fem molt habitualment, que forma part del repertori habitual del cor. Per tant, hem fet un parell d'assajos abans de venir aquí al concert, perquè les plantilles de cantants canvien, doncs per refrescar una mica, però és un repertori que fem molt, molt habitualment. Biosca reconeixia que li feia il·lusió dirigir el cor a Vilafranca. Doncs és especial, pels cantants potser no, perquè no són d'aquí a Vilafranca, però per mi, que feia molt temps que no venia aquí al Fòrum, doncs poder fer un concert a casa, tot i que faci molts anys que no visc aquí a Vilafranca, doncs em fa il·lusió. I en aquest sentit, poder mostrar una mica la feina que fem i tot plegat amb molta gent que conec, doncs fa molta il·lusió, sí. Pere Lluís Biosca, a banda de ser el director titular del cor Francesc Valls de la Catedral de Barcelona, és professor de direcció coral als cursos de la Federació Catalana d'Entitats Corals i de l'Escola Superior del Taller de Músics. A partir del mes de setembre de l'any vinent, assumirà la direcció del Cor Madrigal de Barcelona.